la gent d'Osona és fàcil. Perquè fixeu-vos que si hem anat donant voltes aquestes darreres setmanes, molta gent ens demana i ens diu, escolteu-me, tota la gent que va sortir al carrer el 10 de juliol, en una manifestació tan important, per no dir la més important que s'ha fet a la història recent del nostre país, tot això, tota aquesta gentada, què en farem d'això? I els hem de dir primer que constància, tranquil·litat, però això no vol dir que reduïm la nostra ambició. Hem de saber que els processos polítics metabolitzen a vegades lentament. I hem de ser-ne conscients. Però és molt important que en aquestes eleccions, i això explicarem avui entre tots, entre en Josep Maria i en Joan i jo mateix, és molt important que en aquestes eleccions tinguem una cosa molt clara. Tothom té una opció legítima en democràcia. Però és molt important que siguem capaços de plantar-nos en aquestes eleccions sent decisius, evitant l'eix de la dreta Partit Popular Convergència i Unió. Sent conscients que obrim un nou camí i només l'obrirem la gent valenta. Mireu, dividint venceran ells. Dividint el vot guanyarà el Partit Popular. I en aquestes eleccions no podem permetre, de cap de les maneres, que dividint vencin ells. Que dividint el vot guanyi el Partit Popular. Perquè prendrem un camí equivocat. Serà el camí de retorn abans del 10 de juliol. I nosaltres volem que el 10 de juliol, quan aquest país va sortir al carrer i va dir ben clar, som una nació i nosaltres decidim, això ens porti a la independència nacional d'aquest país. Manifest del 25 de novembre, Dia Internacional per l'eliminació de la violència envers les dones. Que la violència no ens prengui la independència. Avui, Dia Internacional per l'eliminació de la violència masclista, les dones i els homes d'esquerra i les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya volem reiterar públicament el nostre compromís en l'eradicació de qualsevol forma de violència envers les dones. Que portarà aviat 37 anys de domini de govern de Convergència i Unió, ja li toca també jubilar-se una mica. Per tant, nosaltres engegarem tot això, diguem-ne, Esquerra com a tal que hi pinta. Esquerra, alguns pensem que té més futur que no pas història. Mireu que parlem de 80 anys, quasi res. Però alguns estem molt convençuts que té més futur que no pas història. Perquè allò que representa Esquerra és perfectament homologable a tot el que serien els partits democràtics a nivells internacionals. I països normalitzats tenen una agrupació com allò que representa Esquerra. Un espai que ha de ser capaç de representar, de defensar, de dignificar i de potenciar tot allò que té a veure amb les classes mitjanes i les classes populars d'un país. Tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, tornarem a vèncer! Una comarca que crea riquesa, respectant les persones i el territori. En Frey és valent i parla clar de la immigració. Nen sí, deures també, per la convivència des del realisme. En Frey sap que la cohesió només s'aconsegueix compartint i creu que la cultura és un element central imprescindible per la cohesió social. Una crisi imposada per especuladors sense escrúpols i per una Espanya que no es deixa. Amigues i amics, alcalde de Manlleu, sabia que arribaria quan jo parlaria. Un aplaudiment per l'alcalde. El nostre independentisme ve de lluny. Ve de molta gent que potser està en aquesta sala, que als anys 60, 70 i 80 era un valent i lluitava ja per la sobirania, per la independència d'aquest país. En aquell moment no era fàcil, més aviat era perillós. I per tant, en aquells moments segurament ens unia una cosa molt bonica, que era la cultura. Veiem destacar una colla de persones
que no voldria que ningú es molestés, perquè en tot cas elles us simbolitzen a tots. Vull destacar en primer lloc una persona valenta com en Jordi Fàbrega, que el tinc aquí, que ha estat capaç Decidim.cat i de l'Entesa Municipal de Progrés, propera en aquests moments Iniciativa per Catalunya, ha fet el pas de veure que l'independentisme útil era Esquerra Republicana. Una persona com en Joan Ballana, que el tenim aquí al seu darrere. Una persona que ha militat al Partit Socialista de Catalunya i ha vist i va veure que el Partit Socialista de Catalunya en moments determinats no sabia si havia de servir el país o havia de servir el PSOE. I per això està aquí amb nosaltres, perquè sap que és l'independentisme que fa falta i la tenim per aquí, la Maria Antònia Tardà, una persona que ha treballat a nivell de mestre en llengua i cohesió social, ha defensat la llengua catalana, ha defensat els plans educatius d'entorn i ha fet el 28 de novembre cap vot independentista perdut. El 28 de novembre, si us plau, si us estimeu la llibertat, digueu tots adéu Espanya. Al cap ben alt, els que ens atrevim a somiar en la república catalana i lliure. Som els que lluitem per un estat propi, cada dia. Els que volem seguir fent petites passes de gegant. Idealistes quotidians, d'ahir, d'avui i de demà. Sí. És possible. Mai segurament havíem tingut tan a prop com ara. I ho farem mitjançant una consulta, un referèndum. I algú diu, home, no ens el deixaran fer. Avui m'ho preguntava un periodista aquest matí, a Ràdio Nacional, a Ràdio 4, deia, però escolti, un referèndum no ens el deixaran fer. I va dir, quants anys té vostè? Diu, 42. Si vostè li demana permís als seus pares per sortir el cap de setmana. De propostes i de conceptes. Quan només diuen un concepte, què passarà? Quan Madrid els digui que no. Farem una altra manifestació? Ja l'hem fet a la manifestació. Ja l'hem fet a la manifestació que tocava. Es tracta de que nosaltres exercim com a catalans i catalanes valents i desacomplexats. I aquesta és la proposta que els hi hem fet. I això és un full de ruta del catalanisme, el full comú de ruta del catalanisme. Perquè fixeu-vos en un detall, això és el 10 de juliol. La gent ens demana que metemoritzi, que la manifestació tingui resultats. És aquest, un full de ruta compartit. I aquest els hi hem posat damunt de la taula.